Bones tardes. Venim una vegada més agraint a la televisió per venir a aquests espais per poder xerrar de coses. Anem a veure. Avui venim a xerrar perquè hi ha hagut un canvi de batllia. I com a portaveu d'on, venc a xerrar una mica del tema. És a dir, ja ho vaig dir en el plenari, que hi hagi dos partits que facin dos anys cada un de batlla és una cosa que en els 8.000 pobles d'Espanya se fa moltes vegades, és una cosa totalment democràtica. El que passa és que també això pues, m'ho permet, que si ara la batllessa la senyora Natàlia Troia se n'ha anat, lògicament, venim a la Cerverina un poc, com ella, més o menys, a fer un poquet de balanç de lo que ha estat aquest dos anys de batllia de la Natàlia Troia. O sigui, s'ha de fer un poc en el plenari, que és allà on s'ha de fer oficialment, la batllessa va dir el que havia de dir, va demanar unes disculpes, un poc a tothom, va agrair i ens va donar un poc la veu en el portaveu perquè diguessin la nostra. Nosaltres, per part d'on, el que vàrem dir en el ple, pues, ho tornaríem a dir, perquè vàrem reconèixer 9 o 10 o 12 coses que interessants i s'han de reconèixer, perquè evidentment no és fàcil fer balla de son cervera, com vaig dir. També és cert que després també vaig emplear un temps per dir la nostra. Clar, això era en el pleno. I la Cerverina, que és aquesta eina tan directa, tan viva, com és, també va venir i es cala millor set i la Cerverina li va permetre un espai inclús amb preguntes i m'ho pareix molt bé. El que passa és que també va xerrar bastant de jo i clar, jo m'agradaria xerrar una miqueta també d'unes coses que va dir perquè és una opinió seva i jo en tenc una altra i ara xerraré una mica. Resulta el següent. En les al·lusions que va dir la Natàlia Troia va dir que trobava que jo hagués xerrat en el pleno de la renúncia de la que va passar en 1992 en el tema d'Eureka, que ella trobava que no tocava. Anem a veure. Aquest tema de l'Eureka va començar l'any 1992, a veure, però s'ha acabat amb aquests dos anys de la senyora Troia de Batllessa. Hem de recordar que fa un any va venir la sentència definitiva allà on se mos va obligar a pagar 700.000 euros pel terreno de l'Eureka. I això ha passat ara, per això em vaig xerrar. Perquè ella, com a primera autoritat, nosaltres trobam que havia d'haver donat una explicació de l'Oremean quina és història, i no ho va fer. Nosaltres només criticàrem, per suposat, que quan ella diu jo l'any 1992 era de viatge d'estudis, és que nosaltres no vàrem dir res que ella tingués cap implicació a l'any 1992, però aquí hi ha hagut de pagar, no és un tema, no ha hagut de pagar més de 700.000 euros, i no ha donat cap explicació de del que ha passat en aquests anys. Inclús, jo no li vaig criticar d'aquest tema que les joventuts socialistes havien publicat que jo tenia responsabilitat d'aquest tema. Jo no era. Això va ser un batlle del PSOE que jo no formava part d'aquell equip de govern perquè ja m'havia anat, que tres mesos després se va comprometre davant notari, dia 2 de novembre de l'any 1992, se va comprometre que en 15 mesos posaria una placa, entre altres coses, una placa que no va posar. I això essencialment és el que va passar. Per tant, no puc entendre que la senyora Natroia digui que jo xer de lo que va fer ella l'any 1990. No, ja està. Per tant, aquest tema queda clar. I també ho volia explicar. Després també va comentar la senyora Batllessa, o la senyora és Batllessa, perquè ja és Batllessa, que tenia, li havien oferit un càrrec a Palma. I m'apareix bé que si li ofereixen un càrrec, doncs se'n vagi a Palma, ja ha sortit per mèdit de comunicació, si hi ha un responsable de seguretat viària, etc. Perfecte. I va xerrar del pluriempleo amb una cara d'alegria com si fos el més normal del món. Doncs jo ho vull dir, jo no ho trobo tan normal. Clar que és legal que faci pluriempleo. I també és normal i és bastant habitual que molta gent ho faci, però que càrrecs públics tinguin pluriempleo amb 4 milions d'aturats a Espanya, nosaltres, com a partit polític de Sant Cervera, pues, trobam que no és perquè tanta d'alegria. Per tant, si ella se'n va a Palma perquè té un sou digne per fer una feina ben feta, nosaltres trobam i doi, escolta, no passi tanta pena. Va dir, no, la Natàlia Troia no se'n va a Sant Cervera. Sí, sí, se'n va a Palma. Però no deixes càrrec d'urbanisme. Bé, doi, també cobrarà un doble, no sé quants, X. Per tant, nosaltres trobam que seria millor que ja que tindrà una bona feina a Palma, amb el PSOE,
aquí deixi lloc a un altre de la llista que pugui fer una feina, perquè si està a Palma no sé amb urbanisme tanta feina que farà. El trobam, és legal, sí, però, repeteix, el pluriempleo no crec jo que sigui una cosa tan per estar tan orgullosos. De fet, la senyora Batlessa durant 2 anys ha consentit que 2 regidores tinguin un 100% de sou a l'Institut de Son Cervera, un 100%, i a la vegada tinguin un 50% de regidores a l'equip de govern, també han fet pluriempleo. Bé, però què vol, que a més nosaltres estiguem contents? No, no, nosaltres trobem que no ho hauríem de fer, eh? Perquè si la senyora Arenas i la senyora Moreno, en vez de tenir un 100%, tinguessin un 50%, o millor qualque mestre o qualque mestressa podria ocupar aquest 50%, perquè n'hi ha que no tenen feina. I no. Un 100% a l'institut i un 50% a pluriempleo. Clar i llampant. Bé, però no pretengueu que nosaltres facem mans balletes. Trobam que potser podríem donar lloc a altra gent de feina. Però molt bé. Aleshores, això és el que va dir una mica de nosaltres i li desitjant sort a Palma, perquè ella està molt ben posicionada dins el partit, ja era la número 1 de Patxonat, per tant, noto li desitjant molta sort amb aquest tema. Però això sí, no va fer autocrítica a la Cerverina fa 8 dies quan va venir. És normal, va venir a més o menys exposar el que ella considerava que havia fet bé, que ha fet moltes coses i li van reconèixer. Bé, midoi, va xerrar de les coses bones, nosaltres venim avui, i clar, ja no xerraran de les coses bones, ja ho va fer ella. Nosaltres sí, que aquest balanç que varen fer avui ho volen fer més o menys igual, però ho volen dir la Cerverina, no ho volen dir en ple, no ho volen dir la Cerverina com ho va fer ella. Per exemple, nosaltres trobam que quan diu no, volen que hi hagi participació ciutadana, no va demostrat perquè ha mantingut els plenos cada 2 mesos i donant-se paraula en el públic de mitjana a 1 del vespre. Si trobau, és que me l'estava escoltant, que això és facilitat, que el poble faci 13 preguntes, perquè li han dit, per favor, cada mes, han mantingut cada 2 mesos i el 90% dels plenos, quan s'ha donat la paraula en el públic, eren 1 de la matinada. Per tant, li han criticat, o criticant, no seran de temes menors, crec que això no va fet. Igualment, que en el seu programa electoral del PSOE, duia que farien assemblea de participació ciutadana, com les que feien fa uns anys, no n'han fet ni una. Molt bé, i això ho criticant, perquè amb aquest balanç hem de poder criticar, si no ho fem nosaltres, qui ho farà? Que fos també el tancament de la plaça, és un tema que no és un tema menor, i el vàrem dir, no, entre altres coses ho feim perquè el carrer Pere Antoni Cervera, si se tanca en el Molí, se reactivarà com si... Està a Cerverín, està a la Hemeroteca, ho vàrem dir. Han passat 2 anys, en aquest carrer no s'ha reactivat res. El que és cert és que ha donat un perjudici enorme que tothom que ve de la barriada del Molí, d'Orlandis, i vol anar a la barriada del camp de futbol, de per allà, ha de fer una volta increïble, que això ha estat un perjudici. Clar, que també estem a foc que dins la plaça se tanqui, però no el trobaran dir que no ha anat bé, que nosaltres tancaríem a partir de l'oratge, no a partir del Molí. S'han mantingut, tenen ells la capacitat de fer-ho, sí, però nosaltres ho criticàvem, i això aquests 2 anys, amb la senyora Batlessa, pensant que no ha estat correcte. Tampoc no han pogut anar cap en el carrer de l'Ajuntament, igualment. Després també, el que vaig dir en el plenari, seguint tenint més de 30 carrers de Son Cervera, carrer de la Mà, carrer Parres, més de 30, sense una sola paperera a cada carrer. Les normes urbanes diuen que en els carrers urbans sempre han de veure d'en fora una paperera. I l'exemple és un lot de 12 anys que va menjant un bocadillo, on tant, clar, que posar papereres no garantís que tothom les utilitzi, però n'hi haurà que sí, però el que és incomprensible és que tinguem 30 i tant de carrers sense cap paperera, això sigui en tella de Batlessa. Per tant, li varen dir, ells troben que no l'han de posar, perfecte, però nosaltres ho vam dir. Ben igual que la presència policial, ja ho vaig dir en el plenari, nosaltres trobam, perdón, que la majoria de policies són bastant professionals, però n'hi ha que no tant. Per tant, s'ha d'estar més a damunt de la policia. Però no és una crítica a la policia, és una crítica a la feina política de no marcar unes presències policials. Jo considero, i crec que me n'entenc un poc d'això, que a la plaça hi havia hagut més policia del que s'hi ha hagut, o a la plaça Mallorca, o a Cala Bona, i com ho vaig dir, que és que no ho poden criticar. No hi ha hagut un regidor de policia, la regidora de policia era la Batlessa, per tant, critiquem això. Res més, no serà malament, jo som pro-policia, menys n'hi hauria d'haver encara, però més presència, perquè han de fer un bon servei i penso que era millorable. Després també, en el tema
és camp de futbol. I ho vull tornar a dir. No és un tema menor. O sigui, fa més de 5 anys que se va fer un concurs per explotar la cafeteria del camp de futbol, que era desert, i no han passat 2 mesos, han passat 5 anys. La senyora Valdés ha estat Valdés a 2 anys, no ha donat cap passa ni una per fer aquest nou concurs. I mentrestant han de mantenir una situació totalment il·legal, allà on uns senyors privats fan negoci a unes instal·lacions públiques. Escolta, i què volen? Que a més, quan se mos reconeix que no hi ha cap paper firmant ni res, que mirem a l'altra banda. No és agradable de dir això, però és que el que no és agradable és que tinguem un regidor de posta que cobri 18.000 euros cada any i que en 2 anys no hagi fet cap pas en aquest sentit i que després pareix que raros són nosaltres que ho deim. I per superar no té res que veure en el club i en hora bona que ha pujat i hem de potenciar qui és que està en contra d'ajuda amb el futbol. No estem xerrant d'això, estem xerrant del bar del camp de futbol. Que els regidors de deports que han tingut els darrers 6 anys del PSOE, en el camp de futbol, no han fet la seva feina. Trobam, no insultam a ningú, només deien el que trobam. Després també, el que vaig dir fa un any i mig, tenim 150 treballadors, més o manco, i tenen un conveni, allà on tenen drets i deures, i se negocien, i s'afirma, molt bé. I ja mos trobàrem, que la llei diu que han de fer 37 hores i mitja de feina, com per tot Espanya, com per tot, i la senyora Valdesa, va autoritzar durant una sèrie de setmanes que fessin 32 hores i mitja a la setmana, però no ho va consultar en el poble. Ho va fer, clar que la majoria de treballadors estaven contents. I clar, que si jo ho vaig dir públicament, en jo no estirem molt contents la majoria. Però anem a veure. Haver dit les vegades que faci falta ho tornaré a dir, són Cervera, de 50 municipis que tenim a Mallorca. Dividint el número d'habitants per les declaracions de renta, som el segon poble amb menys poder adquisitiu. Després de Cap de Pere, normal, més del 70% només fa feina 6 mesos. I hem de consentir que uns treballadors que no discuteix la seva feina, discuteix l'horari, que durant 12 mesos tenen feina i que tenen assumptes propis i que tenen tot el que la llei el diu. Quan tenen l'obligació de fer 37 i mitja, resulta que la Valdesa el va autoritzar fent-ne només 32 i mitja durant 8 setmanes. No m'ho veuré què volen, que a més l'oposició calli. Pues ja ho dic, i tampoc no és un tema agradable. Jo ho comprenc, que potser hi ha treballadors que no li agrada que ho digui, però és que jo he defensat l'interessor del poble i aquí ell està defensant els interessos d'un col·lectiu que ho demanin al poble. Vos pareix bé que el treballador només fa 132 hores i mitja, perquè aquest 70% que només fa 6 mesos de feina, la majoria d'ells fan 40 hores, o més. Per tant, la llei s'ha d'aplicar. Agradi o no, és la nostra opinió. Igualment, que quan vaig xerrar, per anar acabant, vaig xerrar de dos temes que ha hagut molt greus en aquests 2 anys, no m'ho veure, per la gent que encara no ho tingui clar. En el 2008, se va fer un carril bici i el primer tram estava pressupostat amb 800.000 euros. Que són saber de cada millor, 800.000 euros. Quan va acabar l'obra, el senyor Barrientos, que era el màxim responsable polític d'aquesta obra, va resultar que va ordenar reformar coses i la factura va costar 1.600.000 euros. Se va passar 100%. Això és una irregularitat molt greu. Jo no som abogat ni un jutge per dir si és un delicte. Però ho van dir un pleno i ho van tornar a dir. I demanàrem, l'oposició, que els abogats de l'Ajuntament fessin un anàlisi de si aquesta irregularitat demostrada i clara suposava delites o possibles delites. Varen votar que no, tot nou, en aquests 2 anys. Bé, no ens van dir, si trobeu que el donaran al jutjat Ainau, sí, cobran 350 euros cada mes. La senyora Valdesa m'haurà costat cada mes 4.700 euros cada mes durant 2 anys, entre sou i seguretat social, nosaltres cobrant 350, sense seguretat social, 350 euros cada mes, més o menys, que hem d'anar a denunciar i després m'ho diran que judicialitzaran. Bé, i amb aquest tema, el Suprem d'ofici ha ordenat a Fiscalia que s'estudi possibles delites de malversació de caudals públics i de prevaricació. I la Fiscalia fa el que ha de fer. Però això, per tant, això l'havien de retreure, clar que l'havien de retreure, va votar en contra, i encara mos va acusar a nosaltres de, per així que estem fent demagògia. Tema poliportiu, que és el final, el tema de poliportiu, el mateix, va votar en contra
d'obrir un expedient informatiu per veure el grau de compliment. Anem a veure, i després diu que defensa els interessos del poble. I jo, si el de defenses, anem a fer un expedient informatiu per veure el grau de compliment. Perquè si lo de Escarril Bici era de 2008 i 9 anys després, la fiscalia està investigant, jo no descart, i ho he dit diferents vegades, que el tema del poliesportiu, que va ser en el 2013, no descart que en el futur també hi hagi investigació, perquè per nosaltres va ser una vergonya, d'acord, de les condicions, d'així com s'està fent. Ho trobam així, eh? Ara, ja veurem què passarà en el futur, però no voldrà de més xacallem. A més, va guanyar Ratesport per 4 punts en el segon. I una de les coses més importants que va oferir per guanyar Ratesport va ser fer 3 pistes de pàdel. 3. El que va quedar segon em va oferir una. Entre altres coses, per això especialment, però també per altres coses, va guanyar Ratesport. Bé, ja sabeu que havia d'arreglar els terrenos perquè Ratesport fes les 3 pistes de pàdel l'Ajuntament. En el desembre de 2013, Ratesport comença les activitats i l'Ajuntament, que ja feia 2 mesos que ho sabia, i que el regidor d'Urbanisme era la senyora Troia, no va condicionar els terrenos. Ara ha estat baldesa 2 anys. Han passat quasi 4 anys. 2 anys de regidor d'Urbanisme i 2 anys de baldia. I els terrenos estan igual. No estan condicionats. O sigui, tenim una empresa que durant 25 anys se suposa que estarà allà per oferir 3 pistes, i el regidor Barrientos de Depòs, el regidor Reus i la senyora Natàlia Siquent, antes regidora d'Urbanisme i ara baldesa, no han condicionat els terrenos. I a més volen que nosaltres no diguem res. Suposo que volen que no diguem res d'aquest tema. I la majoria del poble de Sant Cervera no ho pot dir públicament, però sap que no s'estan defensant els interessos de Sant Cervera en el tema de Ratesport. S'estan defensant els interessos d'una empresa perquè han molt d'incompliments demostrats i no obrin expedients i vol tenir en compte d'obrir un expedient informatiu. Bueno, ara ja va tres 2 anys i això ho hem de recordar perquè és que anem a veure fent al·lusió i per anar acabant a la darrera entrevista de la Cerverina va dir textualment aquestes paraules: han tenido que pasar más de 40 años para que una gran mujer ser alcaldessa de Son Cervera. Això no ho va dir, ho va dir la senyora Natàlia Troia fa 8 dies aquí. Jo no sé si jo un dia fos bal li digués això, haurà hagut de passar 40 anys perquè un gran home sigui bal. Supòs que qualcú m'ho diria, Toni, un pot d'humildat. I això ho va dir, no passi tanta pena. Hi ha vida més allà que la senyora Troia. Se'n vagi tranquil·la, perquè ha hagut molt de baldes, han fet molta feina, vostè també, va una gran mujer, escolti'm, 4.700 euros cada mes de cost, no m'haurà regalat res, la senyora Troia. Això és una mica el balanç, com he dit en el principi, ja estic acabant, i consider, i ho vaig dir en el ple, que tots aportant, un regidor aporta, una baldesa, quan no ha hagut d'aportar una baldesa en el municipi que som, que té 16 milions de pressupost, en tantes empreses que tenim privades que tenim compte, i hem d'estar damunt, clar que ha fet feina, i ho reconec, i molt bé que se va portar quan va morir una Victòria Sart, i ho vaig dir, perquè quan toca reconèixer les coses s'han de reconèixer, però quan hi ha coses greus, totes les que dic no són temes menors, i vaig acabar, i cap igual. És evident que aquí dirà si ha fet una bona feina en so vot d'aquí 2 anys, molt bé, i escolta, i potser augmentarà de vots, això no ho sabem. El que sí que sabem és el que nosaltres trobem, perquè tenim molta informació del dia a dia. Nosaltres vam dir, perdoni, nosaltres li posàvem un 4 de Montbeu, i així ho dèiem. I cap un altre pic, com he dit antes, gràcies a la televisió Cerverina, que sempre que hem de venir, poden venir, i això és una gran sort, perquè la televisió és un mitjà molt directe, molt clar, que a més de les paraules, sabeu de la manera que se diuen les coses. I jo crec que Son Cervera està molt bé, perquè és vera que aquesta senyora Natàlia ha estat una bona moderadora dels plenos, i això és democràcia. I penso que entre tots ajudem que Son Cervera sigui un poc millor, i ara en Toni Cervera, que si ja val una altra vegada, ja va dir que ets arròs que ha com és, intentaria... Bueno, és democràcia, ara serà el balde, i esperem que faci la feina millor del que hagi fet d'aquesta balde. Moltes gràcies, fins un altre dia.